Top. Tenim el Gènova, Miki. Jo que seria una mica de Cunningham, eh? Una mica. Vale. Top. Molt bé, Miki, ara. Venga, trimando a mayor ya otra vez. Top. Esa mayor, Rafa. Molt bé, Miki. Top. Top. Massa timó, Miki. Rafa, esa mayor no va. Miki, porta el foc molt obert a dalt. Deixa anar una mica a Barber. Toca la creueta. Deixant anar a Barber no et té que tocar la creueta. No me toques els huevos. Toca la creueta. Bueno, m'és igual. Punxa-la aquí una mica. Et passa bé. Que no passa. Això, així, aquí el vull. Aquí el vull. A punxar. Top. Ara, el timó molt millor ara, Miki? Top. Aquí. Això, aquí has d'anar. Si has d'anar aquí. Puja el carro una miqueta. Una mica només. Eso es, ahí. Top. Comprova velocitat.